Unes coses pel seu nom, les que li convenen. Ah, bueno. Ja seguim xerrant després. Seguim a l'altra cosa, seguirem per l'altra. La blanca, no? M'obro per l'esquerra. Pues amb paciència i intentant no morir. Això mateix. És la de davant, no darrere. L'he vist. Compte, compte. Sí, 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 els veig. Sí, sí, n'hi ha dos. Un darrere la furgoneta i un una mica més darrere. El temps començarà a comptar un cop tinguin la caixa, eh? En tens un davant, Ferran, compte! Amb la caixa en possessió, la caixa de la furgoneta, la que hi ha allà sobre del capó. Mort! Compte, quiet, que no, tio. Compte que una vegada que feu un malatí. Ah, ok. Li donem la cobertura. Ok. Jo em cobreixo, d'altres... N'hi ha un aquí. Tapa'm el cul, cony! El cul te l'ha tapat, però el pito no. Ja. N'hi ha un aquí! Thank you.
Aviat. Avanceu! Mort, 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 mort! Para la conta. Casi. Em torno a obrir per allà. No posis a l'oro, sempre enganxa't. No m'has tocat, eh? Però diu Ferran! Joder! Fernanda! Fernanda, a partir d'ara, Fernanda! Conta el temps! Un minut queda. What? Queda un minut per aconseguir la zona. Sí. No!
50, zona 22. Ho tenim. Tota gent. Contacta. Quédate donde estás, en moc jo. Sí, no, home, no quan es dispari, saps que gran. 30 segons. La vida està tirat al terra al costat del... Mort? Mort? No sé si ha estat un rebot, però em dono per mort. Següent objectiu! Caravana! L'últim objectiu, no hi ha respawn, eh? Davant! Ja mora el David, però estarà tornant ja. N'hi ha una a dins! A dins de què? De la furgoneta, ese! Ja ho veig, Estem ja? No, no, hem d'aguantar ara. Vale. Mantingues posició. Ivan, som dins. Compte temps.
tenim el descens sense dins. Queda't aquí perquè quan tinguem el temps has de sortir corrent, que tu arribaràs abans que la resta. És el... Hola. Tenim l'alt de l'avió. Ens estan passant per allà per no poder tornar. No, és que no poden respawnar ja aquí. I on van? A la torre. Doncs pues, ens poden entrar per darrere, tio. Sí, jo què. Pues cobreix. Tio, porta ah. M'ha tocat. Jo no sé si m'has tocat. M'has tocat? Idea. Joder, doncs... Pues... Hòstia. Ja ens hem disparat més. Pues això... He sentit l'impacte, però no m'he sentit cap sobre el cos. Crec que has anat al... a la placa. N'hi ha un! Jo es cobreixo per aquí, jo no podré arribar. Ep. ¿No te he dado? Vale, vale. ¿Cómo está Ferran? Mort! Mort! Oh, quin mal! Oh, quin mal! Oh, en el nudillo! Quin mal que m'ha fet! Què t'has fet? No ho ha notat, però l'he tocat. No.